Pau, acompanya'm. Romeu, no. Romeu, Pau, que dormís. Et quedes? Pau. Vés aquí. Què fas? Va. Vés aquí. Mira, Pau. Pau, toca alguna cosa per allunyar l'equip i escurçar amb la teva música les hores que ens portaran fins al nou dia. M'agrada. Oh! Però què és aquella llum de la finestra? És el cel del matí, Julieta, el sol. Surt, estrarrei, i mata l'envejosa lluna, que prou pàl·lida i malalta està de pena perquè tu, que tant l'adores a aquesta hora, la superes tantíssima en bellesa. Però com m'agrada, el meu cor és seu. Li vull dir el que sento. Oh, Romeu, per què et dius així? Renega del teu pare i desprèn-te d'aquest nom. O, si no... Què faig? Callo i escolto i responc. O, si no, jura amb amor etern i mai més seré una Capulet. El meu únic enemic és el teu nom. Tu ets una persona, no un Montagu. Què és ser un Montagu? No és ni una mà, ni un peu, ni un braç, ni un rostre, ni cap altra part d'un home. Oh! Què amaga un nom? El que en diem rosa perfumaria igual dient-se una altra cosa. Per tant, tu, Romeu, amb un nom diferent series tan perfecte com ho ets ara dient-te com et dius. Clar, esborra't el nom. Esborra't el nom que no és res teu i jo, a canvi, seré només teva. Torneu a dir! Digue'm amor i aquest serà el meu nom. Mai més no em tornaré a dir Romeu. Romeu? Romeu dels Montagu? No, cap dels dos, si t'has d'endur un disgust. Però com has entrat? Explica'm, i per què? No és fàcil saltar els murs d'aquest jardí. Aquest lloc és la mort, sento qui ets, si algun dels meus parents et troba aquí. M'han empès les ales de l'amor. Cap mur és massa alt quan hi ha esperança. Els teus parents a mi no em frenaran. Si t'enxampen per aquí et mataran. Té molt més perill una mirada teva. Si no t'haig de tenir, val més que em trobin. M'estimo més morir a les seves mans que prolongar la mort si no m'estimes. Ho veus? Ho veus? És això el que t'estava explicant abans. És això! Què no som capaços de fer per amor? Saltar murs, enfrontar-nos amb la família, jugar-nos-hi la vida. M'estimo més morir a les seves mans que prolongar la mort si no m'estimes. Nil, has entrat en bucle, Nil. Emma, i tu no em dius el que em toca? Però perquè t'estic parlant de l'amor que sentim pel teatre, Nil. A mi m'apassiona aquesta professió, és que adoro fer d'actriu. O sigui, jo estimo l'escenari, estimo el públic, estimo a Shakespeare, és que t'estimo a tu, Nil. Com a actor, com a company, ja m'entens? Sí, t'entenc. Sí, jo també adoro tot això. I precisament per aquest motiu crec que hauríem de continuar, no, Emma? Nois, perdoneu que us interrompi. Pots parar un moment, Pau? És que us esteu saltant el text. Perdona, tu qui ets? El regidor. Bueno, també sóc actor i director. Faig espais sonors a vegades i ara doncs estic aquí i us dic que us esteu inventant el text. Però és que estàvem parlant de l'amor que sentim pel teatre. Tu per què et dediques a això? Per amor, perquè per pasta no serà, no? Ho veus? No, que sí, Emma, que sí, t'estic seguint, eh? Mira, tu quan et vas enamorar? O sigui, quan vas sentir per primera vegada aquest rum-rum aquí dins, aquest... Enamorar? Sí. Bueno, Emma, jo em vaig enamorar... Del teatre, Nil, del teatre, de què estem parlant? Del teatre, sí. La meva primera vegada, la primera va ser amb l'institut, que hem de veure Maricel. Te'n recordes de Maricel? Home, brutal. Amb aquell barco que es movia. Home, era increïble. I els pirates que cantaven... Les veles s'inflaran i el vent ens portarà. És que era increïble. I tu? Jo fa uns anyets ja feia bub, que no sabeu ni què és, no?
No, i ens van portar a veure Bodas de Sangre, de la quadra de Sevilla, no? Un muntatge espectacular. No? I llavors vaig decidir que seria actor i director i regidor. Veus? Veus? És que és això. És això el que us estava dient. Això és el que hauríem d'estar explicant aquí avui, no? Jo crec que ells ja ho saben, això, precisament. Us importaria seguir discutint de tot això entre cametes? Sí? Doncs mira, la meva primera vegada va ser quan tenia 10 anys, Vale. me'n recordo perfectament. Anem tirant cap allà, Vaig anar a veure Juli exacte. César, de Sí. fet, tu hi sorties? A Juli César, sí, amb l'Ale Rigola. Vale, nois, Era com gràcies. la escenografia així blanca. Vale, Pau, previngut, sí. Júlia, previnguda, gràcies. Anem amb el següent número, l'alegria que passa. Top! He vist el que he vist, o els ulls m'enganyen i m'estan fent trampes. Li he dit el que li ha dit, li he dit el que jo crec haver sentit. Li he dit amb ulls sincers, jo amb tu aniria lluny, a l'altra banda de la terra. El que ella a mi no m'ha dit mai, jo amb tu aniria lluny, amb tu, per sempre més. I quan despertaràs, avui despertaràs. L'últim dia d'escola la mestra em va dir: si de gran vols ser algú, si vols fer un bon camí, si un futur assegurat vols tenir, has de ser bona, i jo vaig ser bona. Has de ser bona, i jo vaig ser bona. Quan va morir el pare, l'alcalde em va dir: no faltarà res a mi, jo et puc acollir. Al costat del meu fill tens un destí, si saps ser correcte, i jo vaig ser correcte. Si saps ser correcte, si saps ser correcte, i jo vaig ser correcte. I ara què he de fer? Quan t'ofegues de cop i te'n vas cap al fons de casa els ulls i et falta l'aire. De què m'ha servit ser bona, ser perfecta, ser correcta? I quin paper he de fer si ara tot és un mal somni? Què puc fer per despertar? Tota la vida que sents aquest cant insistent, sempre la mateixa cançó, la mateixa veu, repetint aquest mantra dins teu. Fes el que és recte i has fet el que és recte. Potser ha arribat l'hora de no fer allò que està previst. Digue'm de què m'ha servit tota una vida obeint. Tots es burlen de mi, el meu món es desfà, tot s'enfonsa i no ho puc evitar. Tota la vida que sents aquest cant insistent, la mateixa cançó, la mateixa veu, repetint aquest mantra dins teu. Cal fer el correcte, a la merda el correcte. I què passaria si ara fos incorrecte? Però com seré incorrecta? No sé si podré. El meu món s'ha trencat, ja no sé què és veritat i ara només vull ser incorrecta. I de què ha servit tota la vida fer un paper perfecte? Em sento despertar d'una vida de mentida on no seré mai més correcte. Bueno. Doncs moltes gràcies a la Júlia Genís i al Pau Oliver que han vingut avui, que és el dia de descans, que aquest espectacle és molt cansat i vienen en nom de tota la companyia. Com penseu, no sé si sabeu, aquest espectacle són 9 actors, evidentment aquests cors els canten en directe, el que passa que avui hem fet aquest extra. I a mi m'agradaria que ells una miqueta expliquessin la seva... Hem fet, crec que 17 funcions, hem dit per escoles, estem supercontents de com han anat i m'agradaria que ells també us diguessin una miqueta la seva experiència. Jo crec que ha sigut molt guai fer les funcions escolars perquè la rebuda del públic jove és diferent que la del públic regular. S'exciten veient les escenes, o sigui, és com si la pell, com si se'ls posés la pell de gallina, una mica com la sensació aquesta de que estan amb tu tota l'estona, de que viuen... O sigui,
sent reaccions a llocs on el públic regular no reacciona. O sigui, com, jo què sé, hi ha un canvi de tema i de cop passa alguna cosa que no t'esperes a l'obra i tots reaccionen, fan oh! O sigui, com que estan molt vius, no? És molt guai això perquè és una forma de veure el teatre que potser nosaltres no estem tan acostumats a rebre, no? Sí, no, ho has dit estupendament bé. Només afegiria que nosaltres també rebem aquesta reacció per part d'ells i d'elles perquè potser sí que els primers minuts o just abans de començar la funció notem en l'ambient certa reticència i cert respecte cap al que passarà aquí al cap d'una estona, però la veritat és que és començar l'espectacle i només amb l'obertura del musical, només amb la primera cançó, ja notem que es fa un silenci molt fort a tota la platea i a dalt, que la veritat és que impressiona. I des de llavors, des d'aquell moment, des dels primers minuts, que això ja ho arrosseguem durant tota la funció fins al final. I és molt impactant, crec, tant per ells com per nosaltres. Bueno, sabeu que de Gollegom aquest és el darrer espectacle de creació, que estem molt contents d'aquesta rebuda pel públic en general, però de les escoles també. I esperem que hi hagi continuïtat per molta altra gent fent aquest dia aquí, per exemple, espectacles en classe intentem conservar aquesta, podríem dir, addicció o afició o preparació cultural que tenen els alumnes venint a veure teatre i voldríem que les últimes funcions estiguessin també plenes, les que fem, que seran poquetes. Jo, de totes maneres, us volia llegir una cosa que em fa molta gràcia, perquè després, quan els profes arribeu a classe, el bo és compartir l'experiència, que escriguin, que facin. Hi ha una gent que fan un diari d'un institut que es diu el Pilar de Premià, que m'ho van enviar perquè van venir a fer un reportatge i vaig a llegir el que han fet aquests nanos, que és fantàstic perquè veus que realment entenen moltíssim el sentit del que estem fent. Un trosset del final us llegiré, si voleu entreu al diari aquest que es diu El Pilar, però diu: l'alegria que passa ens deixa una important reflexió sobre el valor de les relacions humanes i la importància de la felicitat i la pau interior en les nostres vides. És una obra emotiva i inspiradora que ens anima a buscar la felicitat a tota plenitud sense conformar-nos amb les petites coses. Ens ensenya a obrir els ulls, a veure la realitat i a conscienciar el poble perquè desperti. Avui en dia segueixen passant moltes coses que no hauríem de permetre tan fàcilment. En lloc d'actuar davant d'aquestes situacions, evitem el tema i fem els ulls grossos. Això no pot seguir passant. Ens hem d'alçar i denunciar totes les situacions que no ens agraden i considerem injustes. Si junts ho fem, podem canviar tot el que ens proposem. Si volem aconseguir canvis, hem de fer el pas i no tenir por. Crec que si això és el que deixem als alumnes, és meravellós. Moltes gràcies. L'Anna Rosa s'ha deixat de dir. I ara us deixo amb un espectacle que després de 5 temporades no necessita presentació, però ja està, ja ho he dit jo. Ja ho he dit, 5 temporades i no necessita presentació. Ja està, ja em quedo el micro. Previngut vídeo a la plaça del Diamant, top! Hi ha un noi que vol ballar amb mi. De què riu? Dels seus ulls. Què els hi passa als meus ulls? Que són com de mico. I llavors me'n recordaré sempre. Avui no havíem d'haver vingut. Ah, no? I va lligar el primer petó amb un altre, i amb un altre, i amb un altre. I et dic que no vull que treballis a la pastisseria! Deixa'm, ho crido municipal! Sempre havia tingut molta por d'aquell moment. M'havien dit que si arriba per un camí de flors i se'n surt per un camí de llàgrimes. El cas és que uns quants dies abans de dir Pobra Maria, jo ja sabia que s'acostava el moment de dir Pobra Maria perquè feia l'ensopit. El Quimet al cap d'anys encara ho explicava. La Colometa, el dia que la vaig conèixer a la plaça del Diamant, va arrencar a córrer. Doncs la plaça del Diamant de la Mercè Rodoreda. Suposo que molts ja l'heu vista. Va començar com un espectacle d'un taller, d'un màster d'eòlia i va acabar com un superespectacle que es va estrenar al Victòria aprofitant la escenografia del tricicle que estàvem fent temporada. I què us puc dir? Doncs que està molt bé. Ho dic jo, ho diuen les 5 temporades, ho diu la Fundació Rodoreda, que ens va venir des del primer dia. Fa plorar, perquè està la Colometa, fa riure, perquè les bones tragèdies donen temps perquè el públic torni a agafar una mica d'aire, i té 2 colometes, la jove i la gran, que són d'Òscar cum laude. Aquesta 6a temporada ens fa especial il·lusió perquè coincideix amb el 40è aniversari de la seva mort, de la Rodoreda, de la Colometa no, perquè és immortal.
Jo ja he acabat, Què faig? Surto o què? No sé com anava, no? Com anava? Podries donar pas al Joan Vall del Centre Superior d'Art Dramàtic Eòlia, que ho havien de fer l'Emma i el Nil, però encara estan parlant de l'amor i... Però ho acabes de dir tu, no? Ho torno a repetir? El que tu vulguis, de fet. El Joan Vall d'Eòlia. Gràcies. Moltes gràcies. Jo us vinc a presentar un taller actoral que oferim a l'Escola Eòlia. Molts pensareu, un taller actoral, ara els meus estudiants s'han de posar a fer un taller on de cop recitaran Shakespeare o recitaran teatre en vers. Doncs no va per aquí el taller actoral d'Eòlia. M'agradaria llegir-vos una frase que he trobat molt interessant perquè sapigueu també per què serveix el teatre. El teatro ayuda al desarrollo personal actuando como una herramienta de control de la ansiedad y logrando una desinhibición que aumenta la seguridad de uno mismo. Què ens pot servir aquest taller actoral? Pels nostres estudiants. Per exemple, s'hauran d'enfrontar a la presentació d'un treball de recerca o a exposar alguna cosa davant dels companys. Fer teatre ens ajuda a conèixer-nos a nosaltres mateixos, ens ajuda a guanyar seguretat i també ens ajuda a posar-nos una mica al lloc a vegades de companys que a vegades no ho passen malament. Algú pot tenir ansietat, algú li poden estar fent bullying, per exemple. Llavors aquestes coses, els tallers que nosaltres hi fem ja són uns tallers molt enfocats, no els hi fem, el que us deia, no els hi fem Shakespeare, sinó que els hi fem un escalfament de la veu, un escalfament del cos i unes dinàmiques i unes improvisacions reals del que és la seva vida i el que és el seu entorn, perquè es puguin sentir identificats amb totes les situacions que poden viure al seu dia a dia a les escoles. Com a novetat aquest any també oferim aquest taller a docents, de manera que si us voleu organitzar un grup de docents i voleu venir a fer aquest taller, fem un taller més enfocat a donar-vos eines, exercicis d'escalfar la veu, exercicis d'escalfar el cos, dinàmiques de joc que també us pot interessar com a docents. Si voleu, doncs també podeu agafar aquest paquet els docents en comptes dels estudiants, si és que voleu. I llavors podeu agafar, un dia us en veniu a veure una obra i a la tarda veniu a fer un taller o agafeu aquesta cosa de forma individual. D'acord? Jo vull donar valor al teatre, el teatre és maco, el teatre és bonic, ja ho veieu quines coses que us estan ensenyant aquesta gent i el teatre no només és Shakespeare, no només és clàssic, no només és teatre musical, el teatre és vida, el teatre és compartir sentiments amb altres persones, el teatre és entendre les altres persones i la sensibilitat artística en el fons ens fa millors persones. Gràcies. Joan, gràcies. Perdoneu, em sembla que seguiré fent de regidor perquè és el primer protagonista que em donen amb la meva vida d'actor. Sort de tu, si no jo ja marxava, tu. Et sembla que fem el sorteig? Vinga, va, fem un sorteig. Estem a punt de sortejar un curs d'estiu Energia i Emocions amb Rosa May al Centre Superior d'Art Dramàtic Eòlia. Per fer-ho necessito l'ajuda... Marcel, estàs per aquí? Ens podies fer una mica de redoble? Us presento el nostre tècnic de micros. Gràcies. Ja veieu que sabem fer de tot aquí. Si m'aguantes la bossa, jo remeno una mica, una mà innocent, vale? Estàs preparat? Una mica de llum, sí, com El guanyador ha sigut la persona que està asseguda a la fila 8, butaca número 1. Uepa! Aquí en tenim. Sí, ets tu. Estàs il·luminada. Si pots pujar, sisplau. No són més. Felicitats. Com et dius? Eva. I de quin centre vens? Del Puntarró. Molt bé, doncs, felicitats, Eva. T'esperem a Eòlia, si et ve de gust venir a fer un curs aquest estiu amb nosaltres. Moltes gràcies. Ja pots ocupar la fila 8 de la butaca 1. Gràcies, Joan. Moltes gràcies, de veritat. Seguim amb la gala. Previnguts actors, un tal Quixot. Top!
Senyores i senyors, benvinguts a aquesta conferència sobre aquest gran llibre, El Quixot. Un llibre que probablement no llegirem en tota la nostra vida. Perquè és molt gruixut i així d'entrada doncs tira enrere, oi? Per sort es divideix en dues grans parts i tot això gràcies a la genialitat d'un gran escriptor, Don Miguel de Cervantes i Saavedra. Fixeu-vos, aquell llibre és el segon més venut de tota la història. Oiga, yo este libro me lo he leído, ¿eh? ¿Vostè s'ha llegit aquell llibre? Yo este libro me lo he leído. Què em diu ara? Buenísimo, muy fan de este libro. Sí? Es ese libro de ese niño con gafitas y un palito que hace magia. No, això és el Harry Potter, és el Harry Potter aquest, és diferent. Això no és. No. Ah, no, sí, tienes razón. Caballero Andante. Perdón, esto lo escribió el rumano. ¿Rumano? ¿Qué rumano? No, el romano. ¿Romano o rumano? El Shakespeare, carai! No, Shakespeare era anglès, per l'amor de Déu. Si aixequés el cap... No, home, no, això és... No, mira, escrivió un hombre nacido en Alcalá de Henares, en Madrid, al costat d'un poblet que hi ha al costat de Madrid, molt bonic. Que no voy por esa zona, no lo conozco. Ah, bueno, total, en fi, aquest va decidir escriure un llibre d'unes 40 pàgines, un llibre, un cavaller, un castellà, un viejo... Pues ya que ha empezado, podría leer un trocito. Que sí? ¿Qué queréis que lea? És molt dens, això és molt dens. ¿Qué ganas se lo dicen? Això s'ha d'aprendre en xupitos, xupitos. No, del principio. Bueno, un parell de frases Del principio. Des del començament. Claro que sí. Aviam, ajudeu-me amb aquesta frase. En un lugar de la Mancha cuyo nombre no quiero... Hi ha molt d'intel·lectualillo avui aquí, Vivía un hacendado rural llamado Alonso Quijano, frisaba la edad de nuestro hidalgo, 50 años, de complexión recia, enjuto de rostro y la mirada consumida por un fuego interior. Us heu quedat aquí amb la boca oberta, ara, Precioso. Los días que estaba ocioso se leía trozos, es que no sé, aquí ha d'haver-hi alguna cosa, no? Ahora, por Dios. ¡Ole! ¡Sí! Bueno, ja ho veieu, un tal Quixot. Aquest espectacle és còmic. És un espectacle còmic, sí, on aquests dos personatges, aquí aquesta mena de tècnic gallego i una mena de conferenciant una mica sapastre, intenten explicar el perquè d'aquesta gran grandesa sobre aquest gran llibre. Combinem això amb també diferents capítols sobre aquest gran llibre, conegut és aquell gran capítol que en Quixot creu estar lluitant contra uns gegants quan en realitat són uns molins de vent. No oyes esos tambores, Sancho. ¿Qué tambores, mi señor? No oigo nada. Mira, más de 30 desaforados gigantes. Voy a entrar en batalla con ellos y así me quedo con sus reinos. ¿A qué gigantes se refiere, mi señor? A esos, Sancho, a esos, míralos. Pero esos no son gigantes, ahí hombre. Están. Esos son molinos eólicos del Fexandesa, carayo. Mira qué grandes tienen los brazos, Sancho. Joder, y las manos y los dedos que te pegan unas hostias con la factura de la luz, que va muy cara, carayo. Venga, tráeme las armas. Debemos prepararnos para la batalla, Sancho. Señor, vamos, insisto, trae aquí. Que lo que parecen astas son que parecen abrazos, son las astas. No son gigantes, Sancho, son gigantes. Si tienes miedo, quédate a rezar, Sancho. Quédate a rezar. Molinos, mi señor. Sancho, menuda paliza, Sancho. ¿Qué ha pasado, mi señor? ¿Qué ha pasado? Paliza, por Dios, Sancho. hombre, ¿pero qué hace con esto? Por Dios, esto es obra del mago Frestón. Siéntese, mi señor. Ha transformado los gigantes en molinos. No, esto es obra del Fexandesa, hombre. Oh, Dios. Es obra del Fexandesa, mi señor. De nada servirá tus malas artes frente a la bondad de mi espada. ¿Qué está haciendo, hombre? Ven Por aquí. Dios, caray, hombre. Déjelo, hombre. ¿Por qué hace estas cosas? ¿Qué cosas, Sancho?
pues estas ridículas cosas que hacéis, por Dios, hombre. Para añadir una pizca de nobleza en este mundo que nos rodea. Pero si este mundo que nos rodea está muy loco, hombre, está muy petado, es que no está aquí en la Rambla, hombre. Hay mucho loco, mucho zumbao, hombre. El mundo es un estercolero y nosotros gusanos que nos arrastramos por él. En este mundo lo que más falta es corazón, Sancho. Déjenlo, señor. Mira, si acaso nos vamos para casa, nos tomamos una horchata bien fresquita, que el mundo está perdido. Perder o ganar poco me importa, Sancho. ¿Y qué os importa, pues? Perseguir un ideal. ¿Un ideal? Sí, un ideal. Por favor, hombre, por Dios, no me hagas reír, carajo. ¿Qué es eso de un ideal, eh? Un ideal es la misión de un verdadero caballero. Su deber. No, su deber no. Su gran privilegio. Pues yo no lo acabo de entender, mi señor. Esto es muy complicado para mí. Mira, no pidas nada para ti, Sancho, sino para tu alma. Mira siempre adelante. Sé cabal con los hombres. Sé cortés con las mujeres. Vive con la ilusión de aquella que alimenta y justifica tus proezas. Vive por Dulcinea. Soñar, lo imposible soñar. Vencer al invicto rival. Sufrir el dolor insufrible. Morir por un noble ideal. Saber enmendar el error. Amar con pureza y bondad. Creer en un sueño imposible. Con fe, una estrella al cantar. Ese es mi afán y lo he de lograr. No importa el esfuerzo, no importa el lugar. Saldré a combatir y mi lema será defender la virtud aunque deba el infierno pisar. Porque sé que si logro ser fiel a tan noble ideal, dormirá mi alma en paz al llegar el instante final. Será este mundo mejor, porque yo, sin rendirme jamás, buscaré en mi sueño imposible poder una estrella alcanzar. En escenari, vale, sí, previnguts Emma i Nil per donar pas al següent espectacle. Top! És que era fortíssim. Quan sortia la construcció de personatge aquella... I quan va baixar allò? No, quan va baixar allò... És que tot el run-run aquest que et deia, el run-run... O sigui, buah! Era brutal. Vale, doncs donem pas a un altre espectacle que no necessita presentació, perquè aquesta és la seva tercera edició, previngut vídeo. Top!
primer any que vaig presentar el Perro de l'Hortelano no havia encara fet la funció i només vaig poder dir que seria tan bo com la plaça del Diamant. Va ser tan bo i l'any següent vaig repetir i ja vaig portar un vídeo ja espectacular de la plaça del Perro. I aquest any, per no repetir-me, he portat un vídeo del meu gos. Això és el que fa el meu gos a Sevilla, que és exactament l'estat que té el públic de felicitat i d'alegria i de joia. No és l'alegria que passa, és l'alegria que es queda, perquè el record del Perro és ja per tota la vida. És la millor manera d'entrar al teatre clàssic en castellà, no sigui que els del Romeo s'emprenyin. Està fet amb dues trames. Una, la clàssica de la comèdia de Lope de Vega en vers, dita per uns actors que estan preparats amb la companyia de teatre clàssic, i una segona trama, teatre dintre del teatre, de dos tècnics que intenten tirar endavant una funció sigui com sigui. Dos trames fetes amb 4 segles de diferència que combinen a la perfecció i donen un espectacle perfectament equilibrat amb una virtut excepcional, que s'entén millor que quan es fa Lope de Vega el Perro de l'Hortelano sencer. Resumint, una hora i quart de Lope de Vega fet tricicle. Porto dos. Gràcies. He de dir alguna cosa més? Gràcies. No, tranqui, ja ho faig jo. Si és que ja posats a fer, ja saps? Jo estic per aquí. Moltes gràcies, Paco. Previngut vídeo de Romeu i Julieta, previnguts David Selves i Pau Escobar. Top! Bona tarda. Doncs fa un any vam venir aquí a presentar el Romeu i Julieta, estàvem a punt d'estrenar i no sabíem gaire què passaria amb les funcions que fèiem per les escoles, pels nois i noies, i el que ha sigut una meravella va ser veure durant 13 funcions que em sembla que vam fer com la història de Shakespeare, aquesta història d'aquests dos adolescents que s'enfronten a través i amb el seu amor a les seves famílies, a unes estructures caduques, com tornava a connectar amb els nois i les noies que van venir a veure l'espectacle. Nosaltres a la Brutal ens agrada posar o mirar de posar sempre en escena. Creiem que si volem tenir públic jove, creiem que les històries que hem d'explicar els han d'implicar. Per tant, a dalt de l'escenari han d'haver-hi actors i actrius joves que representin les seves històries. I què millor que un Romeu i Julieta per fer que ells redescobreixin el que sovint els està passant a través d'aquesta història. Una cosa meravellosa que va passar, fem moltes postfuncions després i xerrem amb els nanos i les nanes, compartint els seus neguits i què els ha semblat i com ha anat el procés i tot. I una de les coses més meravelloses que ens va passar una vegada preguntant quants de vosaltres volíeu venir al teatre perquè us venia de gust, i van aixecar la mà 3 o 4 i prou. Quants de vosaltres volíeu venir perquè així us assaltàveu la classe? Tots van aixecar la mà. I després els vam preguntar, i un cop havent vist l'espectacle, quants de vosaltres l'hauríeu volgut veure? I es van posar com bojos. Aquest ha sigut o va ser de les meravelles més grans que vam tenir, dels regals més bonics que vam tenir. Us passo al Pau. Bones. He vingut, soc un dels actors de la companyia i de l'obra de Romeu i Julieta, però també soc profe de secundària, molta sort a les avaluacions que venen. Vaya pal, però bueno, ja queda poc. No, i recordo un dia, arribant pel matí, jo sempre preguntava a les escoles que venien, perquè m'agrada molt saber quina escola ve, d'on venen, feia molta il·lusió. I un dia arribo pel matí, a les 9 del matí, tranquil·lament, pujo per aquestes escales i dic, ei, quines escoles hi ha avui? M'ensenyen el mapa, no? I veig, Escola Virolai, 200 alumnes, aquí al davant, tots meus, blanc com el paper, passejant-me per aquí darrere, els col·legues dient, però què li passa? Vull dir, són alumnes seus, i jo patint com una vedella, la primera escena tremolant com un cabron, però em van donar una lliçó. O sigui, els vaig subestimar, va ser preciós, perquè va acabar l'obra, es van quedar no sé quants aquí preguntant-me com heu fet això de la sang, com ho heu fet? Avui, per exemple, que els deia que venia aquí al Poliorama a presentar un altre cop al Romeu, m'han vingut uns quants i m'han dit, però la fareu a la nit també? Vull portar els meus pares. I clar,
dius, hòstia, què ha passat? Vull dir, com, normalment els pares són els que obliguen els nens a anar al teatre, ara són alumnes meus que estan obligant els seus pares a venir-me a veure, vull dir, com... I crec que és una manera molt maca, no d'explicar un clàssic i veure que hi ha aquesta rebuda, i per mi és el millor regal que ens has donat a nosaltres, David. I ja està. Moltes gràcies. Gràcies a tothom. Sí, et sento. Digues. Ah, vale. Ah, d'acord, que ja venen cap aquí. D'acord, val, que finalment ja han decidit que fem tot aquest amor que senten. Vale, que necessiten l'ajuda del públic? Ah, que els podríem rebre amb un fort aplaudiment? Val, doncs perfecte, sí. Previnguts Romeu i Julieta per entrar a l'escenari, previnguts públic per rebre'ls amb un fort aplaudiment. Top! Gràcies pels aplaudiments. I gràcies per l'espera, xerrant, ens ha volat el temps. Discutíem la manera de poder-vos agrair l'esforç que feu cada dia. Sortir de l'aula, ser aquí, fer-ho amb alegria. No sempre. Ja, no ens passem. És cert. També volíem agrair les bronques, els crits, la mala llet i que acabeu fotent fora el típic gracioset. I gràcies per omplir aquest teatre de nens, de joves i d'adolescents. Gràcies per la passió i per... Gràcies per la passió i per... Gràcies per l'amor, volem agrair-vos... Què passa? És que no em surten les síl·labes. Gràcies per l'amor, agrair-vos... Gràcies... No, és que no surt. A veure, gràcies per l'amor... I si deixem els versos de Shakespeare i el David Selves? Vale, sí, potser sí. Gràcies per compartir el nostre amor amb els vostres alumnes. I gràcies per encomanar-los la passió pel teatre. Penseu que ells són el futur públic de demà. Sí. I no teníem millor manera d'agrair-vos-ho que amb una mica de música, no? Un fort aplaudiment... Perdó. T'hem saltat una. Previnguts Rock en Família, previngut vídeo, endavant. Perfecte. Un aplaudiment per Rock en Família! Top! Pretende acercar a los más pequeños, en un inglés básico y adaptado, la historia y la música de Queen en un espectáculo que conjuga a la perfección lo lúdico y lo didáctico. El show constará de dos partes. En la primera, acercaremos la historia de la banda a través de un cuento contado en inglés, con imágenes que muestren a los protagonistas y que refuercen la comprensión del contexto histórico del que nació el grupo. En la segunda, conoceremos las canciones más emblemáticas de Queen en directo con Play the Game, el grupo homenaje que mejor las interpreta, cuidando al detalle música, estética y puesta en escena. El volumen del concierto estará adecuado para no herir la sensibilidad auditiva de los más pequeños, pero será el suficiente como para que conozcan la experiencia de la música en directo. La duración total del espectáculo es de alrededor de 60 minutos. Moltes gràcies. I sapigueu que aquesta temporada també podreu venir a gaudir de Discovering Beatles. Ho teniu en aquestes bosses. Nil, endavant, sisplau. Sí. Abans de sentir-los, us hem preparat una sorpresa. Volem compartir amb vosaltres una sorpresa. Durant la cançó us llançarem el nostre amor. Nil, t'ha quedat una mica cursi, no? Ja. Mentre ho deia ho estava pensant, No, durant la cançó us llançarem unes pilotes que hem comprat al basar d'aquí al costat. Gràcies, regidor. Sí. La qüestió és que les hem d'anar tirant, no? 3 files endavant, 2 endarrere, al final de la platea, a dalt inclús. La qüestió és que les pilotes no parin de moure's mentre sona la cançó. Exacte. I quan pari la cançó, la persona que tingui la pilota... No! Quan acabi la cançó, la persona que tingui la pilota, doncs, tindrà una pilota. Tindrà una pilota, ja està. Sí, ja està. Previngut Rock en Família. Vinga.
Top! Vinga, Toni! Anem passant! Vale, Turn up, I just can't handle the sea. Turn up, I must get right away. I'm ready. Crazy little thing, turn up. They say, turn up, he cries, he'll cry all night. He sweet, he tries, shakes so long like a jellyfish, kinda like it. Crazy little angel. And there goes my baby. She knows how to rock and roll. She drives me crazy. She really gotta know people that sings me in the concert. Yeah. Arriba Barcelona. Yeah, I gotta be true. Relax. I get on my trot. Take a buzzy. Hang tight. Shake it all right on my motorbike till I'm ready. Crazy little danger. Barcelona, Las Palmas, hey, gotta be true, come on. Relax, yeah. I get on my trot, take a buzzy, hang tight. Arriba la pelota, shake it all right on my motorbike till I'm ready. Get ready, crazy little things. Barcelona, this thing, shut up. I just can't handle this thing. Turn up, I must get right away. I'm ready. Crazy little things, crazy little things, crazy little things, crazy little things. Turn up, Moltes gràcies, Rock en Família. Vale, Bravo. Molt bé. Gràcies. Hem fet esport, Hem fet esport. Tenim dues persones que tenen una piloteta. Si voleu anar pujant, sisplau. Atenció. Anem? Sí. Anem cap allà. Atenció, perquè està pujant per l'escala una persona que acaba de guanyar una panera amb productes de proximitat d'Ametller Origen. Olé! Has vist? Montse, Ara a la sortida ho dones i et donaran la panera. De res. Com et dius? Alexandre. I l'Alexandra, i de quina escola vens? De l'Institut Nou de Vilafranca. Vilafranca, mira, de costat de casa. T'emportes una panera fantàstica. Te la guardem nosaltres, no pateixis, perquè hi ha un parell de coses que ens interessen i després ja... I després veiem. I... Hola, què tal? Hola.
Com et dius? Lourdes. Lourdes? Vinc de l'Esteve Albert, de Sant Vicenç de Montalt. Fantàstic. Doncs que sàpigues, i que sapigueu vosaltres també, que acabes de guanyar un sopar per a 2 persones al restaurant i còctel bar de l'Hotel Meridien i 2 entrades per a l'espectacle La Tendresa aquí al Teatre Poligrama. Vale, molt bé. Vale, perfecte. No. Estic que no puc més, jo. Vale, anem desfilant, sisplau, Vale, que hauríem d'anar acabant la gala. Sisplau. Què? Puc demanar-te un favor? Digues. Ho puc fer jo? Doncs sí. Va. Sí. Mira, ves-te un provant, Vale. perquè no se sap mai, saps? Això Vale. i fer de cambrera és una cosa que segurament saber fer. un moment o altre hauràs de fer. Vale. Previnguts, una persona que estima molt el teatre i que ho ha anat demostrant amb els anys, escrivint i dirigint. Top, Sergi Balbel. Merci. Hola, bona tarda. M'agradaria poder cantar, poder ballar per presentar-vos aquesta festa, aquest The Party, però no canten ni ballen, tot i que 2 de les actrius que tenim aquí, la Marta Ribera i l'Àngels Gunyalons, són 2 dives del musical, però que aquesta vegada les sotmetrem a teatre de text, The Party. The Party és una funció, una comèdia esbojarrada, jo diria que és un gènere nou, perquè és com una mena de vodevil polític. És el retrat d'una generació, tenim aquí un gran planter d'actors, en Lluís Soler, les 2 que he citat, la Caral Casassayas, la Montse Guallar, l'Òscar Rabadán i el Biel Duran, i conformen aquesta mena de retrat àcid, molt cruel. The Party és una pel·lícula del 2017, que és una pel·lícula molt teatral perquè passa en un sol ambient, en temps real, i que retrata, ella estupenda, l'Àngels, que fa un paper brutal, retrata de manera despietada la classe política que tots coneixeu, perquè jo crec que els que sou aquí sou una mica de la meva generació, i és aquesta classe política de la Beautiful People que volien canviar el món, que volien fer un món millor i que finalment celebren una festa, un party, després us explicaré per què no l'he pogut traduir com la festa, celebren una festa perquè una d'elles, que és el personatge que interpreta la Marta Ribera, acaba de ser nomenada ministra de Sanitat. I no se li acut res més que fer una festa amb els seus amics. I el que comença com una festa divertida i amable acaba, com podeu imaginar, com el Rosari de l'Aurora amb tots els plats per terra, i és increïble perquè en 1 hora i 10, 1 hora i quart, que dura la funció, és curtíssima, surten tots els temes, absolutament tots els temes que els xavals de les vostres classes entendran a la perfecció i que són aquells temes pels quals nosaltres hem lluitat tant, però que després, a l'hora de la veritat i a l'hora de fer-nos ministres o fer-nos de la classe política X, doncs aquests ideals s'han revelat més falsos que un duro sevillano. Per tant, la gràcia és veure, i surten tots els temes, vull dir, des de la sexualitat líquida, la nova fertilitat, temes polítics, temes socials, l'amistat, el poder, què passa quan accedim al poder, on són aquells ideals pels quals lluitàvem tant a la joventut, i tot de manera divertidíssima. Jo diria que és una mena de vodevil polític. És un gènere, i amb un punt de thriller, perquè també hi ha una pistola per allà que juga, és a dir, que té uns ingredients que la fan, tot i ser una obra generacional més per vosaltres, la fan, jo crec que pels xavals, absolutament apassionant per veure en quina merda ens hem convertit aquells que de joves a la universitat aixecàvem el puny. Doncs bé, moltes gràcies. Sí, previnguts Montse Rodríguez, Lluís Febrer i Dani Meyer amb un espectacle que ha fet més de 200 funcions, 20.000 espectadors, gira catalana, espanyola, internacional. Amb tots vosaltres, Aka. Top Vídeo. Suena la sirena, regreso a la montra para convenceros de cena. Como un dragón, de Game of Thrones. Después que abra la boca, vamos a ver qué queda. Suena la sirena, regreso a la montra para convenceros de cena. Como un dragón, de Game of Thrones. Después que abra la boca, vamos a ver qué queda. Cuidado.
Hola, què tal? Buenas tardes. Jo sóc el Lluís Febrer, sóc l'actor, represento el Carlos. Aka explica la història del Carlos, un noi de 15 anys, que s'enamora per primera vegada, va a classe, s'avorreix, queda amb els amics i de cop passa alguna cosa que fa trontollar la seva vida i de cop es replanteja qui és, qui vol ser, qui la gent diu que és i això és l'inici, ja et deixo tu, Montse. Doncs en Carlos és aquest adolescent, al final és un nano que va ser adoptat en el seu moment i que fins ara no ha tingut cap problema, però ja se sap, creixem, arriba l'adolescència i comencen els prejudicis, comencen els problemes d'identitat, de com se sent en Carlos, qui se sent en Carlos què és i qui la societat una mica li dictamina què és o com l'assenyalen de qui ha de ser. I aquesta és una mica la problemàtica que comença a generar-li en Carlos totes les coses que li van passant al llarg de l'obra. Val a dir que és una funció que els nanos no pensàvem que tingués tanta repercussió. Vam començar fent funcions fa 5 anys per públic regular i ens vam sorprendre quan a la sala hi havia cada vegada més gent jove. I vam decidir fer funcions matinals perquè vinguessin tots aquests grups escolars de secundària que poguessin gaudir-la i és meravellós veure com quan en Carlos, perquè és una funció molt dinàmica en la que es balla, hi ha canvis constants, doncs quan en Carlos balla, la platea balla amb ell. No sé, tu, Lluís, que ho has viscut des de dintre, no? Sí, les escolars que hem fet han estat una experiència increïble. Jo crec que és molt important que hi hagi teatre que els serveixi com de mirall, que puguin anar al teatre i puguin veure's a ells mateixos, puguin veure els seus problemes, puguin veure algú amb qui identificar-se ràpid i jo crec que això és una cosa que passa amb Aka. També és un contacte molt directe amb el públic, parlo amb ells, ells em responen, estan amb mi i jo crec que això és molt guai i no totes les obres ho aconsegueixen. Després sempre o normalment nosaltres oferim debats perquè ens interessa molt saber com ho reben ells i que tinguin, després de que nosaltres posem la nostra veu damunt de l'escenari, que ells la puguin tenir també. I és molt interessant veure les respostes o les preguntes que es generen i que això pot crear debat després a les escoles i a les famílies. I és una manera de treure certs temes que a vegades no són tan fàcils. Doncs a partir de l'obra és més fàcil de treure. Res més a dir, només que portem 5 anys. Nil, portem 45.000 espectadors i aquesta crec que és la tercera vegada que estem aquí al Poliorama. Una cosa que és nova és que ho fèiem en anglès aquí al Poliorama, tot i que portem moltes funcions fent matinals en català i en castellà, però aquest any ho farem en català aquí també. Aleshores us convidem a que vingueu un any més i fer debats, fer col·loquis i això. Un dossier pedagògic també, que és interessant. És interessant també el dossier pedagògic perquè pot generar també llavors a l'aula això, molt del que desgranar i del que parlar. Doncs res, una funció molt dinàmica en la que es diverteixen molt i després ho pateixen molt perquè veus el canvi de les reaccions que tenen i res, nosaltres la gaudim molt fent-la i esperem que si veniu doncs la gaudiu vosaltres i els vostres alumnes també. Gràcies. Què tal, com esteu? Que tinc la sensació ja com que ens hem fet amics ja, com que esteu a casa. En queden 3 només, això es va acabant, us aviso perquè trobo que dona gustet així saber que ja veiem la recta final. Previngut vídeo de l'espectacle Jo vaig amb mi, previngut Paco Mir, top! I fins aquí hem arribat, ho tindreu tot decidit, perquè passi el que passi, diguin el que diguin, jo vaig amb mi, jo vaig amb mi, jo vaig amb mi. Jo vaig amb mi, jo vaig amb mi, jo vaig amb mi. Jo vaig amb mi, jo vaig amb mi, jo vaig amb mi. Jo vaig amb mi, jo vaig amb mi. Jo vaig amb mi. No hay dos sin tres.
Això em passa per fer espectacles que funcionen, que continuen i continuen i continuen. I aquí el tenim. Aquest el vam fer l'any 2020, que és l'any perfecte per fer teatre. I és el segon cop que ve aquí. Està basat en un llibre de la Raquel Díaz Reguera, que ja porta 23 edicions i que en un principi està enfilat cap a un públic entre 7 i 11 anys, tot i que misteriosament és un best-seller a la llibreria de les dones de totes les ciutats. Potser perquè tracta d'un tema que tard o d'hora ens toca a tothom una mica, que és l'autoestima. La història que s'ha inventat la Raquel és la d'una nena, la Sol, que li agrada a un nen, el Martín, però el Martín no li fa ni cas, no es fixa en ella. I els amics de la Sol li diuen, escolta, canvia perquè es fixi en tu, no? Canvia el cabell, treu-te les ulleres, canvia el pentinat, canvia el vestit, no riguis tant, no parlis tant, deixa de cantar, oblida't de les teves de portar ales, de cantar dels ocells al cap. I després de tant canvi, el Martí es fixa en ell, però amb qui es fixa el Martí? Amb quina ella? Perquè a aquesta nena ja no li queda res del que a la Sol la feia única. O sigui que el Jo vaig amb mi és un cant amb cançons a l'autoestima i a l'empoderament. I fins aquí hem arribat, ho tinc del tot decidit, perquè passi el que passi, diguin el que diguin, jo vaig amb mi. Moltes gràcies. Tirem, sisplau, previngut, següent track musical. Sí, ho tenim? Top! I knew a man, Bojangles, and he danced for you. Oh, no m'ho puc creure, Mr. Bojangles. No, és un temazo, això. Nina Simone. Brutal, eh? Sí, el coneixes. Brutal. No hi ha 3 sense 4, eh? Aquest és el moment en què explico un espectacle que encara no he fet i dic que serà molt bo. Doncs només puc dir que es diu Esperant a Mr. Bojangles, que la música és brutal, que s'estrenarà el març que ve i que també està basat en un llibre que va ser el més venut a França l'any 2016, un llibre molt petit, tipus realismo mágico, que està ple d'imatges surrealistes, de ternura, de sensibilitat, d'humor. És la història d'un nen que rememora la infància amb uns pares excèntrics completament, que passaven de tot a convenció social, una vida plena de festes plenes també de joia, d'alegria, d'amistat, un cant a tot això, i de somnis, però els somnis ja sabeu que de vegades quan s'acaben fan una mica de mal. És una història que no acaba gaire bé, com totes les històries, però que ara aquí m'he entrat amb un forat negre que brutal. Bueno, acaba bé perquè totes les històries acaben bé. Realment és una història molt maca i fins que no ho tinguem, llegiu el llibre, que es llegeix d'una volada. No veieu la pel·lícula. La pel·lícula és absolutament espantosa i no té res de la màgia i l'elegància que té el llibre i que segur que tindrà l'obra de teatre. Fem que s'acabi bé, si de cas, i anem tirant. Fins aquí hem arribat. Gràcies. Gràcies, Paco. I ara sí, estem arribant al final. Previngut un espectacle del que no sabem absolutament res i que per nosaltres és com un forat negre. No hi ha 4 sense 5. En el principi va ser el no-res. Després, amb el Big Bang i tot allò, va sortir l'univers. I en l'univers, les estrelles, els planetes, les galàxies i els sistemes solars, com el nostre. Un sol. A la gent que és molt maca li diem que és un sol. Si hi ha una gent maca al món de la ràdio, aquest és el Juan Carlos Ortega. Que és un sol, però també és una persona que fa de tot. És filòsof, és escriptor, però prolífic, i és divulgador científic, però dels que quan t'expliquen una cosa l'entens a la primera.
I per explicar-se de com serà aquest espectacle del que no sabem absolutament res, rebem des d'Andròmeda per presentar-lo al Juan Carlos Ortega. Que no ha vingut Juan Carlos Ortega. Em sap greu. És broma, no? No. Bueno, fins avui presentava espectacles que no havia fet, però avui presento presentadors que no es presenten. Improviso o què? No. Ens ha enviat un vídeo. Vale. Sí, sisplau. Previngut vídeo de Juan Carlos Ortega, top. Hola amigos, creo que es difícil intentar vender un producto que uno ha hecho con tanto cariño, pero lo voy a intentar. Yo escribí un libro que se llama El universo para Ulises, donde se intentaba explicar la historia de la ciencia desde sus inicios, sobre todo de la física, hasta el presente. Y Paco Mir, que es un hombre muy listo, leyó el libro y dijo, oye, ¿y por qué no utilizar el libro como base para otras cosas, como por ejemplo para contar a los niños reales una historia de la ciencia? Y bueno, creo que es una buena idea. Todo lo que se le ocurre a Paco Mir es buena idea. Estoy a su servicio y creo que podría ser interesante utilizar ese libro capítulo a capítulo y contar a los pequeños, a los chavales, la historia de la ciencia, de la física, desde Tales de Mileto, con sus intuiciones geniales en la costa jónica, hasta las más auténticas locuras de la actualidad con agujeros negros y con multiversos. Bueno, es una propuesta, a mí me hace mucha ilusión, y si a Paco Mir le hace ilusión, me hace doblemente ilusión. Bueno. Tinc l'autoestima pels núvols. Ni jo vaig amb mi ni res. Doncs aquest espectacle es farà amb una científica, que no serà una científica, serà una actriu fent de científica, i darrere tindrà una pantalla de LEDs tremenda, brutal, on no pararan de sortir imatges, tantes imatges i tan ràpides que els nanos no tindran temps ni ganes de mirar Instagram o el que sigui que s'hagi inventat l'any que ve. Fins aquí també puc arribar perquè ja no... Si no, hi ha algun vídeo més del Juan Carlos. Tu tens algun altre espectacle per presentar? Home, si em dones una mica de temps... Rumia, si de cas, rumia i m'avises. Vaig pensant. Gràcies, Paco. Romeo, no, el Romeo ja està fet. Vale. Gràcies, Paco Mir. I ara sí, previnguts Emma i Nil per acomiadar aquesta 11a gala d'espectacles amb classe del Teatre Poliorama. En aquests 11 anys hem apropat el teatre a 1,5 milions d'alumnes de 5.000 centres diferents. Volem agrair a 3x3 la seva vocació de portar el teatre als centres educatius, ininterrompudament des de l'any 1986. Als vostres centres hi trobem el públic del futur. També volem agrair la presència dels representants de les institucions que ens han acompanyat aquesta nit. Gràcies també a la Carla, a la Cris, al Rai, al Jordi, al Sergio i a tota la resta de treballadors del Teatre Poliorama. Emma i Nil, top! Si us hem ofès, no ens feu cas. Som ombres. Som esperits. I això és un somni fugaç que heu fabricat adormits. I si ha estat un esforç balder i una pobra fantasia, us prometem que un altre dia, si cal, ja ho farem més bé. Si no que estigueu xiulant els errors d'aquesta gala, us podem prometre ara que aviat s'esmenaran. I si aplaudiu? Podeu dir que heu mentit. Tanmateix, feu després i em escreix de la música que sona. Doncs sempre és cosa bona acabar una festa ballant. Que els músics quedin previnguts. La gala ja s'està acabant. Ei, aquí sempre hi sereu benvinguts. Però deixeu-m'ho fer-ho ara i fer-ho de cop i acabar amb tot plegat dient top.
Can't barely stand on my feet. Take love in a mirror and cry. Nobody to do it to me. I just spend on my hands, I believe in you, but I just can't get no relief. Lord, somebody, ooh, somebody, can anybody find me? Somebody, Lord. Barcelona, que ven las manos arriba, Barcelona. I work hard every day of my life. I work till I ache my bones. At the end, I take all my heart, put it all on my own. I get down on my knees, don't start to play, to tear the light from my eyes. Lord, somebody, ooh, somebody, can anybody find me? Somebody. He was hard every day. I tried and I tried and I tried. Everybody wants to put me down. They say I'm going crazy. They say I'm not gonna go home. I need my brain. We don't travel says he's got no one left to leave. ¿En serio? Somebody. Yo sé que podéis más. Esto no es serio, ¿eh? Somebody. Come on. Gracias. Hasta la próxima. Barcelona Castillo. Gracias, hasta la próxima. Somos Play the Game.